Hola, Aquamaníacs! Ja tornem a ser aquí per explicar-vos més curiositats dels nostres animals. Us agradaria saber qui és el protagonista del segon capítol? Acompanyeu-me! Veieu aquests animalons damunt la sorra? Són taurons mediterranis i es diuen gat. Viuen pel fons del mar i, de fet, els seus colors els ajuden a camuflar-se. Els que tenim aquí són jovenets, però quan són grans no fan pas més de 70 centímetres. I veieu aquestes bossetes que estan penjades? Són ous! Aquests taurons són ovípars. Ponen 2 ous cada vegada i triguen entre 5 i 11 mesos a eclosionar segons la temperatura de l'aigua. Us han agradat les curiositats dels gats? Doncs ara que comença l'època d'anar a la platja us donaré un consell molt important. Per ajudar a mantenir el seu hàbitat és necessari que llancem les deixalles que generem a les papereres corresponents. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, Aquamaníacs!